La detenció d'un dels membres de Democràcia Nacional a Cardedeu ha frenat els actes dels unionistes a la localitat. Una ordre de detenció pendent del cos nacional de policia ha portat els Mossos d'Esquadra a la detenció d'aquest militant de la formació d'ultradreta. Segons els Mossos d'Esquadra, aquesta detenció no té cap relació amb els actes del 9-N. La situació s'ha produït davant de la taula per la recollida de firmes demanant la legalització de l'estelada que Democràcia Nacional havia instal·lat a tocar de la seva seu. Després d'aquesta detenció, els membres de la formació espanyolista han optat per retirar la taula i donar per finalitzats els seus actes. El detingut és Eduardo Lera, la parella de la candidata a l'alcaldia per Democràcia Nacional a Cardedeu, Anna Castillo. Després d'aquesta detenció, la jove candidata ha quedat visiblement afectada.